profunda satisfacció perquè la línia 10 es posi avui en marxa. És un objectiu que hem estat treballant i que hem estat demanant des de fa molt de temps i reitero, és una profunda satisfacció perquè avui connectar el centre de València amb Nazaret, passant per barris com Russafa, passant per barris i zones de gran influència turística, com és el tema de la ciutat de les arts i les ciències, concretament l'oceanogràfic, a mi em sembla que és un element molt important. Jo he de reiterar que el fet de que Nazaret hagi estat un barri molt castigat per les ampliacions del port, el fet de que avui arribi la L10 allí, d'alguna manera, és una forma d'intentar congraciar-se i d'intentar pal·liar alguns d'aquests efectes. Thank you.